Aquí a Salomó, a la cooperativa, fem un oli, creiem, de molta qualitat perquè són oliveres de secà, amb un clima mediterrani, litoral, que ens cauen uns 600 litres de pluviometria a l'any i això potencia molt el gust suau que té l'oliva arbequina. També tenim una premsa que data del 1619, que és la més antiga de tot Catalunya. És una premsa de lliures i inicialment se va fer per oli. A la cooperativa de Salomó em basem sota la marca del Bergeràs, que és una partida d'aquí al poble. Us convido a tots a visitar-nos i a gaudir del nostre oli i de la nostra gastronomia, que és molt excel·lent.